El procés d'independència de Catalunya està servint per desemmascarar l'estat espanyol. I per què l'està desemmascarant l'estat espanyol? Perquè des del moment que el seu president se n'ha d'anar a Estrasburg a dir que hi ha una garantia de separació de poders i d'independència judicial, demostra que ni ells mateixos es creuen les seves paraules. Però qui se'ls ha de creure? Un país que prohibeix el groc a una presó, un país que tanca gent per voler votar, un país que no fa res amb aquests policies de la Por Ellos, que van protagonitzar les imatges que van protagonitzar. La imatge d'Espanya està caient al món i és una democràcia malalta des del moment que Partit Popular, Ciudadanos i Vox convoquen manifestacions en contra del diàleg, en què aquests partits defensen un 155 permanent a Catalunya que vulnera la Constitució perquè diu que hi ha d'haver-hi garantia a l'autogovern de totes les regions del que ells anomenen. Demostra que no tenim cap futur amb aquest estat espanyol i a més demostra un gran odi per part d'aquests partits cap als catalans. Sense anar més lluny, avui al Parlament, quan Gent Díaz ha denunciat la violència masclista que havia patit, hem vist com es solidaritzava la major part de la cambra, però els de Ciudadanos es quedaven allà quiets, impassibles, amb alguna excepció. Però és que a mi realment m'agradaria saber què els hi passa pel cap al senyor Carrizosa i companyia, en aquell moment que els hi ha passat pel cap. Perquè veient com gesticulen últimament al Parlament en contra dels independentistes, que no tenen cap respecte cap a la cambra, realment és preocupant. I a més hi ha aquesta Unió Europea que també li cauen les màscares, que no s'ha pogut gestionar la crisi dels refugiats, que no s'ha pogut gestionar el Brexit, que ells van votar a marxar i que nosaltres ens amenaçaven en el seu moment que ens farien fora de la Unió Europea. Però si ells ho han votat i vosaltres no els heu deixat marxar, què ens heu de venir a enganyar? Voldria un referèndum per saber si la gent es vol quedar o no en aquesta Europa, perquè amb aquests valors jo no hi crec. Però ho aconseguirem, n'estic convençut. Visca la República de Catalunya.